Bueno, bona tarda a tots i a totes. Bueno, benvinguts al que és bueno, hi ha hagut des de Grammer, s'han organitzat al llarg del curs una sèrie de seminaris que continuaran després de les vacances de Nadal. Presentem alguns dels temes que estem treballant, membres de Grammer i també gent convidada. Som un grup que treballa sobre la qüestió religiosa i els fets religiosos aquí a Catalunya i al món. I ens va semblar que era perfectament pertinent plantejar un especial de Nadal a través de l'excusa del Nadal, parlar del que és la festa i el ritual a la societat contemporània. Partint de les recerques que s'estan fent des de Grammer, particularment bueno, l'Oriol Pasqual, que és estudiant del màster a la UB, ha treballat sobre formes de religiositat popular a Barcelona, sobretot. Bueno, i Manuel Delgado, catedràtic d'Antropologia Religiosa al Departament d'Antropologia Social de la Universitat de Barcelona. Aleshores, doncs, m'havia passat l'Oriol una xuletita d'alguns dels punts que tractarem, el Nadal i la festa com a fet social total, la contradicció de la festa entre la subversió de l'ordre i el retorn de l'ordre, o la reafirmació de les identitats, l'escenificació de la derrota del desordre a l'inici de l'ordre social, és a dir, la festa com aquesta escenificació, la tragèdia grega, Dionís i Apolo, ahir quin paper tenen a l'hora d'analitzar la festa i el ritual, la festa i els mecanismes de control social, especialment per al cas del Nadal i sobretot pel que fa a la canalla. I després festa i revolta, és a dir, la festa com a motor també de canvi social. Són alguns dels temes plantejats, però com us deia, la idea és que a partir de l'excusa del Nadal, amb un debat que sigui més o menys informal, puguem reflexionar una mica entre tots, a través del que plantegin l'Oriol i el Manel, a propòsit del ritual i de la festa avui dia en una societat com és la nostra, que en principi es volia secularitzada, però com és evident, tant el ritual com la festa, com a tipus de ritual, però també el ritual a nivell més quotidià, no ha perdut en qualsevol cas vigència. Dit això, doncs, dono la paraula a l'Oriol i el Manel i ja tot vostre. Manel. No, va, com l'esquema que proposava Marta és el teu, doncs tira tu i... Vinga, va. Vinga, va. Ens toca parlar de Nadal, eh? Sí. Sí? Anem-hi, va. Bonito en la Navidad, sí. Per on comencem? Bueno, el primer de tot el que podríem dir és que el Nadal és un fet social total. No, Manel, estàs d'acord amb mi? Sí, clar, evidentment. Sí? I per qui ens estigui escoltant i no entengui que és un fet social total, així és un terme de Marcel Mauss, el que podem dir és que un fet social total és un fet, no?, que succeeix dins de la societat, que posa en joc la totalitat de les institucions socials. I això és una mica el que passa amb el Nadal, no?, que ens emmerda a tots i tots ens sentim interpel·lats. Manel? Sí, bé, ja està. Bueno, però jo... Vinga, però jo completament d'acord fins ara. No sé, espera 20 segons. No, home, no, se suposa que és una conversa, no? No, home, una conversa no pot ser així. No, però no explica alguna cosa més. Clar, home. Vale, conforme. És una festa, és un fet social total. Què més? Què més, digues? Tu ets el catedràtic. A veure, aquí hem malentès. Escolta'm, a veure. El Nadal és una festa, és un fet social total en el que bàsicament el que fem és anar a menjar galets a casa de la iaia i a fer regals. Això bàsicament és el que és el Nadal. Hi ha altres aspectes, però aquest és el sentit últim, el veritable esperit del Nadal. I ja està. I són compromisos rituals que d'una forma o altra han de ser satisfets i que ens permeten demostrar el nostre acatament de l'ordre social. Bueno, però el Nadal també es defineix per ser una celebració cíclica i repetitiva, no?, d'expressió ritual i vehicle simbòlic, és a dir, té una funció social concreta. Clar.
això? Clar, però dir que tinc que té una funció social concreta hauria de ser una perogrullada, òbviament, que té una funció social concreta. Però, no sé, això no explica, per exemple, no sé, la festa dels innocents, per exemple, ni el misteri de Papa Noel. Hi ha un text fonamental de Lévi-Strauss a propòsit del patiment del turment de què és víctima Papa Noel, crec que és el Ioni, que justament és una reflexió a propòsit d'aquesta funció també intel·lectual, com qualsevol festa més o menys regular. Té que haver una exposició com a mínim de 5 minuts. Sí, home, però tu t'has referit als innocents. De fet, els innocents és una festa, és una celebració que encabria més amb el temps de Carnaval que en el temps de Nadal. De fet, el Nadal que celebrem actualment s'ha capitalitzat i s'ha puritanitzat, però, per exemple, el Joan Amades parla de les llibertats de desembre, és a dir, a casa nostra el Nadal, abans del segle XX, eren unes festes que s'assemblaven precisament molt a Sant Joan. Vull dir, inclús a la Catalunya interior encara perdura llocs on es fan fogueres per Nadal. De fet, si parlem de festa, el que podem parlar és de la subversió de l'ordre, i tu estaràs d'acord amb mi. Totes les festes són subversió de l'ordre i mateix justament perquè són la seva apoteosi, són el seu enaltiment. Per això, d'una forma o altra, el que fem és invertir els rols, per exemple, però tot qüestionament de l'ordre social implica al mateix temps el seu acatament, perquè és aquesta dinàmica de destrucció, construcció, d'escenificació del que és el pas d'un caos creatiu i d'una societat i a un cosmos creat. Però aquesta és la dinàmica de totes les festes. A veure, que hem començat una mica amb el peu tort. Anem a posar ordre a això. És que no ens ho havíem preparat, el Manuel i jo. O sigui, venim a discutir. A veure, partint de... Venim a discutir. O sigui, el que té que haver-hi primer és una exposició. És que si no... Sí, home, sí. És que, clar, és començar un debat dient què passa, què tal? Hola, què tal? Bé. Manuel. Home, per això dic que... Escolta'm un moment. Partim de que el Nadal és una festa, veritat? Sí, és un seguit de festes. Bueno... però és la festivitat més important del calendari occidental. No? Bueno. Oriental també, però vull dir, és a dir, en les esglésies ortodoxes també, però al final és el moment festiu més important a Europa i, en canvi, els antropòlegs li hem dedicat poc temps. Bueno. Partim de que el Nadal és una festa, no? Sí. Vale. I per què serveix una festa? Per celebrar-la. Val. La festa és el temps que suposa el temps ordinari. Sí. Veritat? Sí, sí. Vale. Posa en joc, o sigui, és a dir, és un parèntesi en la vida quotidiana en tant que estableix una relació de contradicció en oposició entre allò que podríem definir com el temps sagrat i el temps profà. Sí. És una manera de computar el temps. O sigui, són com si fossin perles amb un collar de boletes de plom. I serveix justament com una forma de puntuació. A la pràctica el que fem és o celebrar festes o esperar-les. Sense aquesta mena, diguem-ne, de signes de puntuació en el temps no podia ser pensat. D'igual forma que hi ha petites celebracions quotidianes al dia a dia que tenen idèntica funció justament de ritmar el temps, o de ritmar-lo o al contrari, de servir de contrapunt, com és el cas de les celebracions que es fan d'una forma espontània i sobrevinguda, que també hi ha. La festa presenta una contradicció, Manuel, que és la subversió de l'ordre versus el retorn de l'ordre. Sí. No, la festa té una funció que és dissoldre les identitats per després reafirmar-les. És a dir, en el sentit de que una mica la festa encarnaria el mite de l'etern retorn. És a dir, una escenificació, no?, del desordre inicial pre-civilització per tornar a l'ordre social establert. Clar, el que implica que no és el mateix un retorn que una repetició. A veure, en tant que la festa és un ritual, és bàsicament una entitat obligatòria, determinada bàsicament perquè en certes circumstàncies s'ha de fer certes coses. En aquest sentit, aquestes festes impliquen justament el tipus de contradicció que implica qualsevol festa,
tota boda acaba sempre en bodorrio. És a dir, tota boda que pot començar com un acte sacramental d'allò més transcendent pot acabar amb el pare borratxo i la núvia plorant, que és bàsicament la tradició. Però el Nadal respon a una lògica cíclica. És a dir, no és el mateix una festa commemorativa com és el Nadal. T'estic punxant perquè crec que tu amb això no estàs d'acord. No, o sigui, a veure, la festa bàsicament és una oportunitat que tenim bàsicament per proclamar algun tipus d'identitat col·lectiva. Celebrar una festa sol, home, sí que pot ser. Pots muntar-te una festa pel teu compte, però habitualment és estrany. A més, és mentida, perquè la festa sempre la fas amb algú. El problema és que a vegades no hi és. Però tota celebració és, per definició, un acte col·lectiu, és un acte de comunió. I el que se celebra sempre, Durkheim Dixit, és bàsicament el mateix grup que celebra. Si jo passo per al bar de la facultat i veig que en mora, no sé si venen xam, també si venen cava, però quan veníem, si jo passo per al bar de la facultat i veig que en una taula estan obrint una botella de cava, automàticament sabré inequívocament que estan celebrant alguna cosa. Que, bàsicament, sigui quina sigui l'excusa, sempre és una autocelebració. Aquesta és bàsicament la funció que tenen. El que jo em referia és que el Nadal, al capdavall, respon a una concepció cíclica del temps. És a dir, no és el mateix una festa, muntar-se una festa quan guanya el Barça, que és de tipus espontani i no respon a cap lògica calendaritzada. Sí, que home, sí que és. Aquest tipus de festes commemoratives, com és el Nadal, un aniversari o Sant Joan. Però, home, una celebració esportiva és cíclica. En el cas del Barça, és cada 30 anys, però de qualsevol forma continua sent una celebració cíclica. És a dir, la idea, bàsicament, que la festa el que fa és restaurar un ordre que ella mateixa, diguem-ne, altera. Però sempre funciona a partir d'aquesta mena de principi, que una societat està concebuda per durar eternament. El que la festa adverteix, essencialment, és la fragilitat, la precarietat que té aquest ordre social que necessita renovar-se d'una forma recurrent per justament restablir-la del que seria el desgast que el temps i l'acció humana li provoquen. És com una mena de tornar a néixer. Els humans poden morir, però les societats moren i tornen a renéixer d'una forma immediata. Aquest és el sentit que té la nit de Nadal, que bàsicament té el seu equivalent a la nit del solstici d'estiu, que és la de Sant Joan, però també té el mateix sentit amb el que seria el cicle lunar, que és el que correspon bàsicament al primer diumenge posterior a la primera lluna plena després de l'equinocci de primavera, que és la que determina una part del calendari festiu. La Pentecosta, Corpus, la Setmana Santa i, evidentment, el Carnaval. Però, en qualsevol cas, sempre es tracta essencialment d'aquesta mena de tornar a començar, que, evidentment, implica freqüentment invocar i representar dramatúrgicament el que són les condicions en què una societat va néixer, que evidentment sempre són caòtiques, però sempre, evidentment, sempre ha d'haver-hi violència. Ja saps, ara ben a dalt matarem un gall, o sigui, sempre ha de morir alguna cosa, sempre ha de matar-se alguna cosa, perquè això justament és el que permet aquesta mena de renovació, aquesta mena de sacrifici que exigeixen bàsicament els déus dels temps, del temps, millor dit, per poder hem posat altre cop en marxa el rellotge. Manuel, la festa és un contacte directe amb el sagrat. És a dir... La festa és una... Clar, però la festa, per definició, és un dia sagrat. Exacte. És a dir, llavors, per estar en contacte amb el sagrat sempre requereix un tipus de sacrifici. Home, a veure, no per força. El sacrifici implica la sacralització d'una víctima. Si no hi ha víctima, en aquest cas, per exemple, un gall, o l'arbre de Nadal, que el capdavall és un sacrifici, bàsicament és segrestar una cosa de la natura i portar-la a casa teva. És una mena de lògica cuit. Evidentment, en aquest cas, sí, es mata alguna cosa, per exemple, l'arbre de Nadal. I no diguem la violència que implica una cosa aparentment tan innocent com és el tió. La festa de Nadal està carregada de violència i de violència i de blasfèmia. L'imatge del caganer als pessebres encara és més determinant en ordre a entendre aquesta dimensió brutal i bruta del Nadal, aquesta dimensió sòrdida. De fet, el Nadal és un moment adient per explicar històries de terror. La major part de pel·lícules sobre Nadal
a part del sector d'estúpides, són bàsicament pel·lícules de terror, perquè està ple d'elements inquietants. Gremlins, per exemple, és una prova de fins quin punt a Nadal pot ser l'escenari d'un moment sòrdid, cruel, atroç, sanguinari de les relacions humanes. I jo estic segur que per Nadal es cometen més crims que habitualment. Manuel, què? Tornem als punts. Bueno, de fet... Jo tinc punts, o sigui, no vull que parlem de punts, per favor, perquè tinc punts. Bueno, no jo crec que plantejat també una mica que són aquestes bases de la festa, sapigueu tots els que esteu de participants, que no sou panelistes, que podeu plantejar preguntes des de... Sí, que és una taula rodona. Podem anar integrant, per exemple... Jo crec que plantejades ara entre tots dos una mica quines són les bases de la festa i d'una festa, per exemple, com la del Nadal, amb tota aquesta qüestió del sacrifici i tot plegat. L'Anaïs pregunta què es pot dir des de l'antropologia, també per portar una mica el context en el que ens trobem ara, què es pot dir des de l'antropologia sobre un Nadal en context de pandèmia, és a dir, com podem valorar els canvis que es poden produir en aquesta ritualitat, en aquest sacrifici, i tornant també al que, Manuel, al que plantejaves tu, que un mai celebra una festa sol, que es pot parlar sobre aquestes celebracions que es poden tenir aquesta distància física, no social, i que se soluciona d'una mica de les maneres com podem, com ara mateix, per exemple, entre nosaltres. Aquest hauria d'haver estat un ritual on tots ens trobàvem en una seu més o menys acadèmica. Després aniríem a aprendre alguna cosa després i hem trobat la solució que hem pogut per fer veure com que la cosa continua. Sí, com sigui, el Nadal en temps de pandèmia és perillós, precisament perquè el sentit intrínsec de la festa es porta a la contrària. És a dir, fins al punt de que les autoritats, no, ningú s'ha atrevit a ser el Grinch i prohibir el Nadal, és a dir, perquè seria contraproduent, quasi bé. I perquè és impossible. És com va aquella normativa que va prohibir fumar a les terrasses, de la que ningú més ha parlat, però que no s'ha aplicat mai. Ha passat que aquí, clar, si es perd... Hi ha coses que estan vinculades al Nadal que, evidentment, no es podran realitzar i que és un desastre perquè automàticament desvirtua el sentit més profund i més essencial d'aquesta festa, com són, per exemple, els amics invisibles o, per exemple, els sopars de Nadal. Clar, si n'hi ha sopars de Nadal, ja em diràs, és que no té sentit res. Sort que estan obertes les botigues i podem anar a comprar, que en definitiva és un altre... Comprar per altres, curiosament, que és una de les funcions fonamentals que té. Però, clar, ja et dic coses fonamentals com poden ser, no sé, la celebració de Cap d'Any. Clar, agafa, i amb allà toc de queda i francament, sortir de casa trompa a les 2 de la matinada i que t'enganxin per saltar-te el toc de queda amb aquestes condicions, seré bastant penós, trobo que és indigne i per tant, és clar, o sigui, esperen bàsicament el fonamental de les festes nadalenques, que és, per exemple, tot repetir el sopar d'empresa. De fet, Manel, ara que has tret el tema del toc de queda, a mi m'interessaria molt parlar del tema de tots els mecanismes de control social que s'engeguen durant el transcurs de la festa, sobretot del Nadal. Sí. És a dir, el Nadal, no?, serveix per educar els nens des de petits. Per exemple, fa uns dies que reflexiono molt sobre la idea del panòptic de Foucault encarnada en la figura dels Reis d'Orient. És a dir, la primera vegada que nosaltres ja de forma pueril sentim que ens estan vigilant és quan des de petits ens estan dient que els reis, no?, ens estan observant, que ens portem bé, que tot plegat. Aleshores, la festa tindria aquestes dues funcions marcades. Per una, desestabilitzar l'ordre, però en canvi per l'altra, consolidar tots aquests mecanismes que ens diuen on hem d'estar, com ens hem de portar i què hem de fer i què hem de dir. Les festes nadalenques són festes, diguem-ne, essencialment infantils. Tot està concebut entorn justament a aquesta mena de culte a la infància. Justament una infància, sí, totes les festes... Però no sempre ha estat així. Home, les festes dels bisbetons, per exemple, són festes... Sí. Digues.
Això, ara que has anomenat el bisbe Tó, Joan Amades, ell directament parla de les llibertats de desembre, no sé si ho he dit abans. És a dir, sí, ja sí. Que parla que abans de l'era victoriana a la qual nosaltres encara bevem, o sigui, quan es puritanitza el Nadal, el Nadal era una festa bàsicament dels pastors, que de la resta de l'any eren les persones més miserabilitzades de la societat. I de fet, Amades parla del Nadal com un carnaval al desembre. És a dir, i d'aquesta herència rebem la festa del bisbe Tó, que em sembla que perdura a Montserrat i no sé si a algun altre lloc més, que és que s'elegia un rei entre els més tontos del poble. Una mica com l'escena aquella de Notre Dame de París. Això també passa ara, Que la, bueno, això passa sempre. O tarde delegava el tonto de la classe, però vull dir que... No parlava de la classe, parlava de... No, que era broma, això. Però vull dir que al final el Nadal també i el tema de que s'hagi capitalitzat, vull dir, de fet, crec que és la festa més capitalitzada que celebrem actualment, li ha tret aquest caràcter més evident de subversió de l'ordre, però al capdavall, en part deixem de treballar també i bevem com a cosacos i ens permetem unes llicències que la resta de l'any no ens permetríem. Bueno, això té a veure bàsicament amb la dimensió dionisíaca de la festa, però el consumisme ja és dionisíac. No hi ha expressió més fidel al que seria l'esperit del déu del vi, que justament el consumisme desfermat, que evidentment és una apoteosi d'aquesta mena d'impugnació dels principis apolinis, que implica abandonar-se a una mena de pots generalitzat. Podem explicar-ho per qui no ens entengui, és a dir, el que es refereix al Manuel és que la festa encarna els valors de la tragèdia grega, no? És a dir, que és la contraposició entre allò apolini i allò dionisíac. L'apolini representaria l'ordre, la bellesa, l'equilibri... Oi, Manel? Sí? Sí. I en canvi, el dionisíac seria el caos, la follia, no? el desordre. Llavors, en la festa, aquests dos esperits esdevindrien, bueno, en lluita i d'aquí ve el sentit de la festa. De fet, tu, Manel, en molts dels teus textos parles de la festa com una mena d'esquizofrènia col·lectiva precisament per aquests dos sentits rivals que es donen en el si de la festa. Home, ja et dic, això és una cosa que ja has dit. Tota festa serveix per afirmar una identitat col·lectiva compartida. De fet, és la pròpia comunitat la que, si hem de fer cas al que escrivia Durkheim, la que se celebra a si mateixa. Però... O sigui, clar, la festa seria un homenatge que es fa a la societat en si mateixa i a la vegada esdevindria un mirall. Clar, però justament acaba sent un mirall deformat, una mena d'imatge com la del Callejón del Gato de les Luces de Bohèmia. Clar, o sigui, al cap d'una estona d'aquesta celebrant el que sigui, t'ho juro que per poc, diguem-ne, gintònic que beguis, si va de gintònics, te n'oblides de qui ets. O sigui, que la paradoxa està justament que afirmes una entitat i al mateix temps la dissols, la dilueixes amb una mena d'orgia, que és la que tota festa sempre implica en el seu moment, diguem-ne, de màxima intensitat. Aleshores, en resum de tot el que hem dit fins ara, per no perdre'ns, seria que la funció de la festa al capdavall seria crear un desordre, no? Institucionalitzar un desordre per retornar a l'origen mateix de l'ordre social que se celebra. Sí. No sé si s'entén, això. S'entén, clar que s'entén. O sigui, es tracta bàsicament d'inocular que un ordre social s'inocula una vacuna que és introduir una dosi controlada d'un desordre davant del qual es protegeix. O sigui, és que sempre ha sigut així. És a dir, aquesta mena de dinàmica crec que pot aplicar-se a totes les activitats col·lectives obligatòries que impliquen bàsicament una disbauxa. Però en qualsevol cas el que sí que està clar és que les festes de Nadal, per molt de desordre que siguin, són festes bàsicament d'obligació. És a dir, si tu a les 12 de la nit, perquè dintre d'aquest cicle del 30 de desembre et dius que no menges raïm, doncs ets que ets un aiguafestes, perquè primer, per què no estàs divertit? Segona, per què no estàs bufant uns matasuegres? A veure, què et passa? Per què no tires serpentines? Tu tens algun problema? No saps que avui aquestes hores ens hem de divertir, ser feliços i felicitar-nos? Doncs no toquis els collons i segueix la corrent
diguem-ne, un ritual i una festa ho és, no serveix per expressar sentiments, però no per sentir-los. Aquestes festes són d'alegria perquè ja està, i punto. Pues, per tant, has d'alegrar-te i estar molt content de tot i ja està. I esperar que passin i que una festa posterior en la que toqui estar trist, doncs estiguis trist. Ja està, pues no té més misteri. El que has de fer, bàsicament, és no faltar, diguem, no faltar a casa quan toqui, perquè si no serà un disgust. I, bàsicament, negociar amb la sogra, la mare, l'àvio, qui sigui, a veure on es va per Nadal i per Sant Esteve, tot i que en aquest cas no pugui ser com és habitual, que bàsicament és un rotllo patatero que ara molta gent trobarà a falta. Me desarmes, Manuel. No, hombre, hosti! No sé què contestar-te ara. És que no t'estic interpel·lant. Ai, Marta, per on anàvem? Mira, veus, en això que t'enviava explico una cosa que justament sí. Té a veure amb això. La idea aquesta, segons la qual estem fent una celebració perquè el nen Jesús ha nascut. Justament, primer tòpic a desarticular. És a dir, el nen Déu, l'encarnació de Déu a la Terra, Crist, nostre Senyor, neix bàsicament com a conseqüència de l'obligació que tenim, no? No per l'obligació que tenim de fer regals. Primer, bàsicament, està el ganivet elèctric que li han de regalar a no sé qui, per no sé què, i vaja merda, perquè ja veràs l'any que ve haurem de tornar a fer el regal, i a partir d'aquí és quan bàsicament neix una divinitat tràgica condemnada a morir. Tal. És a dir, primer sorgeix i se satisfà l'exigència de sacralitzar certes conductes fent-les obligatòries i després s'inventa un mite, en aquest cas el del naixement de Crist, que justifica i racionalitza aquest imperatiu. Ja està. És a dir, les creences no expliquen res. Expliquem les creences, però no expliquen res elles. O sigui que, bàsicament, és igual que hagués nascut Crist, com hagués pogut néixer Mitra, que de fet també neix un 25 de desembre, un solstici d'hivern, però ja està. No li donem les voltes. I tampoc expliquem-lo això com una conspiració, com la conspiració dels comerciants, dels mercaders i dels empresaris de pernils. No, senzillament és que hi ha coses que impliquen això. És a dir, es tracta d'abolir les distàncies d'estatus, d'edat, de gènere o de classe, restituint una mena de document universal que imita el que serien aquests orígens indiferenciats que se suposen a tota societat, que és quan, diguem-ne, a la festa d'empresa, el jefe, que és un fill de puta, et fa creure que és una amiga, inclús estival, també inclús es mostra impertinent, inclús, jo què sé, i tens... Precisament, ara, l'Anna Canales ens diu que el Nadal també és un moment violent, en tant que, justament, es crea l'expectativa en el Nadal que s'ha de perdonar o suportar els greuges de les persones properes. És a dir, lo d'aguantar el cunyau, la suegra... I tot pla, no? És a dir, el Nadal com un contracte que ens interpel·la i que ens obliga a complir amb el llinatge, amb el clan i no? Però és un tema igual. És a dir, la funció del Nadal és que al final ens barallem. O sigui, sempre, tota la vida ha sigut així. O sigui, és la mateixa lògica que del pas de la boda al bodorrio. Però ens barallem per fer les paus el dia següent, al cap de... No, que va, per tornar a estar un any d'esses a parlar-nos. Home, és veritat, o sigui, un sopar de Nadal és bronca segura. Ara, l'any passat va ser bàsicament el procés. Aquest any toca el Covid, ja veuràs tu. O sigui, però hi haurà bronca segura. I ja veureu que la iaia dient, no us baralleu, sisplau, és que cada any igual, si ja està. Jo crec que a mi, si em permeteu, jo crec que l'interès, bàsicament, d'aquesta festa no és només la seva funció social, sinó especialment la seva funció intel·lectual. És a dir, en aquests dies el que veiem és, i és un tema que a nosaltres ens interessa molt a Grémer, el que es fan bàsicament és obrir-se canals a través dels quals altres mons es manifesten a la nostra. I bàsicament un tipus d'operacions de contraban de la que justament els principals protagonistes són els nens, que són certs ambigus per definició. O sigui, tots els nens són uns fills de puta, tota la vida han sigut així. Gent perversa, perdoneu. Gremlins justament parla d'això. És a dir, el tema de Gremlins és bàsicament que sembla un homenatge a Frank Capra, en el fons és una manera d'advertir-nos amb una línia molt de l'Spielberg que els nens són bàsicament éssers diabòlics. Sí, sobre... Ai, perdó. No, que sobre aquest tema, a banda
la referència de la pel·li de Quién puede matar a un niño i moltes altres. Hombre, los niños incordiantes. De la maldat dels nens. També, per tornar una mica al tema dels nens, tu parlaves, Oriol, de la qüestió del control social i d'aquesta mena de contracte i d'amenaça sobre els nens del panòptic, però no sé, jo no... Sí que hi ha aquest discurs de control social i de l'amenaça de no tenir regals si no et portes bé durant tot l'any, però no sé si algú ha vist aquí un nen al que no li hagin comprat regals si els pares podien econòmicament. I si no poden és igual, quan igual. Durant tot l'any, no sé si m'explico. Clar, perquè és un xantatge, sigui entens. O sigui, no és tant que els fem regals si es porten bé, és que es portaran bé si es fem regals. Aquesta és la lògica. Perquè aquí està la història, és a dir, els nens són éssers que estan a mig camí entre un no-re del que procedeixen. Jo tinc dos nens, hòstia, aquests éssers d'on han sortit? Quin tipus, diguem-ne, on estaven abans d'haver nascut? I d'altra banda, la nostra plenitud vital d'adults. I que justament fa que ells, com els vells, siguin mediadors ideals d'un més enllà amb el que ens uneixen al mateix temps que ens protegeixen. És a dir, són com si fossin la porta vivent que permet que allò que està i hauria d'estar separat es junti, que és bàsicament el paper que fa el sacrifici. La nit i el dia, el passat i el present, el fantàstic i el quotidià, el remot i el proper, la mort i la vida. És per ells que es colen per la finestra, per la ximeneia, és els providents d'universos paral·lels, els Reis Mags, la Befana, el Tió, Santa Claus, Papà Noel, Lorenzero, Sant Nicolàs. I bàsicament, hòstia, no és casual que siguin nens els que reparteixin la sort. Nens que han de ser orfes, que també té mala llet la cosa. És a dir, que justament els que distribueixin la sort siguin desgraciats i es dona molt a pensar. I d'altra banda, són ells els que parlen amb els morts, perquè ells, abans de néixer, ja estaven morts. No us en recordeu? Ellos no saben que están muertos. Bueno, pues bàsicament és això. La noche de la nit de Halloween, bàsicament, és una traslació protestant dels innocents. O sigui, no sé. Però és un tema interessant, realment. I, de fet, quan s'acaba aquest privilegi que els donem, és quan els confessem el secret que Bin Laden són els pares. Ah, a partir d'aquí... És un tema molt interessant, el tema aquest dels nens. No sé si hi ha alguna intervenció del públic. De veritat, animeu-vos, que ha de ser una discussió una mica, és a dos, però potser a més. Hola. Bueno, retornant al... Sí, Marta, posa'ns el buen encauzamiento. Sí. No, el tema, per exemple, de la festa i la revolta, nosaltres vam fer una recerca en el seu moment sobre la nit de Sant Joan i una de les coses que apuntàvem també era que, a més, per tornar una mica a la qüestió de la pandèmia i del toc de queda i la distància social i tot plegat, que Sant Joan, com Cap d'Any, són d'aquestes festes que el dia següent apareixen als diaris un recompte de greuges a la ciutat, de contenidors cremats, d'accidents de cotxes, de ferits, de disputes, baralles al carrer. Aleshores, com per tornar una altra vegada a la qüestió de la festa i la revolta, de la subversió de l'ordre, però que al final hem de tornar a casa o, com passarà aquest any, no sortir-ne. I com és possible una revolta, encara que sigui festiva o puntual o fingida, diguem, en l'escenari de la festa, des de casa? No, clar. No se puede, no? Home, és que des de casa es fa tot, perquè una bona part de les celebracions són privades. Altres no, i a més depèn dels llocs. Per exemple, a Catalunya la nit de Nadal no ha tingut mai una celebració especialment intensa. No és una festa com passa, per exemple, a Andalusia o a la Manxa, i ho sé de primera mà, que sí que Itàlia, per exemple, que sí que és una celebració de sortir al carrer. Aquí, diguem-ne, no. Per aquí tenim Sant Esteve, jo què sé, però
En qualsevol cas, una bona part es produeix. A canvi, la nit de Cap d'Any, per exemple, està sabut que és una nit en què, teòricament, s'ha de sortir a carrer i a celebrar. El que és interessant és que no hi hagi celebracions de Cap d'Any a Barcelona. Va, perquè... De la mateixa manera que s'han acabat prohibint les fogueres de Sant Joan, s'han acabat prohibint les celebracions de Cap d'Any a Barcelona. És que jo crec que en diguem, no sé si en la Dona de la República hi havia, però... Si ens posem així en modo etnològics, a Catalunya encara perduren grans festes la nit de Nadal, de baixada de falles i fogueres. Jo no hi entenc gaire del tema, però vull dir que no... Home, hi ha un dels elements més interessants que és un culte dendrolàtric basat justament amb l'arbre, és el pi de Centelles. Ah, exacte. Pels vols de Nadal, si no m'equivoco. Sí, que vaig escriure una cosa sobre el pi de Centelles. Bueno, si em permeteu, perquè és un tema molt interessant. És un tema que m'interessa, per exemple, pel tema de la relació entre cultura popular i conflicte, perquè van, durant el 36, el mes de juliol, van cremar els gegants de la, diguem-ne, del poble, com a part, diguem-ne, de l'atac contra la parròquia, i això va passar a altres llocs, però, sigui, és realment interessant. De fet, anaven cada any per Nadal, quan la religiosa es feia el primer quatrimestre, i anaven, bàsicament, per veure, diguem-ne, tot el ritual que consisteix, bàsicament, en el que és l'arbre de Nadal, que és arrencar un pi, diguem-ne, del bosc i portar-lo en comitiva d'una forma ben protocolitzada i amb un gran, diguem-ne, estruent dels galejadors, que són trabucaires, fins al poble, aleshores portar-lo fins davant l'església i inclinar-lo i fer-lo entrar dins del que és el temple i després d'una sèrie de manipulacions penjar-ho cap per avall del sostre. Hosti, a mi se'm va acudir dir que al capdavall, quan em van preguntar amb la televisió local, que en definitiva amb el capdavall era un colossal coit, perquè de fet literalment és una penetració. I jo crec que no ho van entendre. De fet, no he tornat, perquè no, sembla que no ho van interpretar com jo volia. I això de dir que la seva festa era un polvo còsmic, pues, els hi va semblar una miqueta. Sí, però és el que penso. Una cosa. Jo, és a dir, jo ho tinc molt clar dins del meu cap, però crec que hi ha gent que no ens... És a dir, a mi m'agradaria que... Perdó per posar-me molt d'alumne, eh? Però m'agradaria que m'expliquessis com és possible que la festa, per una banda, acabi, o sigui, desordeni l'ordre establert per acabar consolidant les identitats, però que a vegades esdevingui un motor de canvi social. És a dir, al final qualsevol manifestació s'assembla, és el que més s'assembla a una festa. De fet, festa i revolta poden ser sinònims. És a dir, si no, l'exemple és el del 15M, que tocaven les batucades i s'hacien saludos al sol. Vull dir... Sense desmereixer els moviments socials, però al capdavall festa i revolta és això, que són dues coses que s'assemblen moltíssim, però no sempre passa. És a dir, per Nadal, no sé què pot tenir de revolta el Nadal, no? Però crec que això tu m'ho explicaràs. A veure, jo estic segur que si busquéssim a la història trobaríem exemples de revoltes que s'han produït en contextos festius amb el signe nadalenc, segur. Evidentment, segurament menys de les que es produeixen al Carnestoltes, però segur que alguna cosa... Home, la revolta zapatista va ser justament un 31 de desembre. Jo què sé, però segurament hi haurien altres exemples. Evidentment, una festa és una revolta controlada. Mira, una festa bàsicament és com la regla de les dones, i espero que ningú s'ofengui. És a dir, fama, és el mateix. ¿Pero vas a discutir esto? No, yo no. Yo no. Hombre, hombre. No, solo digo que cuidado con las palabras. No, dic que és el mateix. És a dir, justament per al tema de la regularitat justament de la repetició. O sigui, representa que d'una manera regular, cíclica, es desencadena una energia social que, evidentment, és aquí que associa la festa. La festa és, bàsicament, descàrrega d'energia social. L'efervescència col·lectiva. Sí, sí, exactament. I en aquest sentit, clar, implica bàsicament un acte de subversió. O sigui, per exemple,
tu ja pots posar les lleis que et donin la gana, però tu saps perfectament les normes que vulguis, però saps perfectament que no podràs aconseguir que la gent no obeeixi d'una manera cega. I cada llar serà segurament un desacatament en relació a les normes que prohibeixen reunir-se més de 6 persones o més de 10. Segur. O sigui, hi haurà una desobediència massiva. Per molt que posem tota la millor voluntat i serà voluntàriament, serà, si es fa, serà perquè volem. Però està claríssim que no hi ha prou policia al món per controlar una nit de Nadal. D'igual forma que no hi ha policia al món per controlar una nit de Sant Joan. El que bàsicament aquest ordre social el que fa és, al marge de l'Estat, per molt que sigui l'Estat qui promocioni certes festes, al marge de l'Estat el que fa és proclamar una evidència que és que la societat depèn de si mateixa i que són bàsicament conductes sovint pautades sobre la marxa de les que generalitzen i que de cap de les formes poden ser sondeses a cap panòptic. El panòptic, bàsicament, si em dic el panòptic en el sentit de control punitiu, no control social. Control social sempre hi ha, però control punitiu és impossible d'aplicar. Això què implica? Doncs que durant uns moments, uns dies, una setmana, la societat, d'una forma o altra, arregla les comptes amb si mateixa i ho fa deixant anar una mena d'energia que, evidentment, està en condicions de ser la matèria primera de qualsevol transformació. De fet, entre la festa i la revolta hi ha una diferència d'intensitat, inclús de la guerra. Tota guerra és una festa cruenta, i tota festa és una guerra incruenta. En aquest sentit, el que fa justament la festa és el que deia que feia la menstruació femenina, és a dir, és una mena de mecanisme regular que es produeix però es perd. Com si diguéssim, com si no havent trobat un altre objecte, s'esvaeix. Però això no vol dir que en una d'aquestes oportunitats, aquest cicle, pugui trobar bàsicament un objecte. En aquest cas, ja que he usat aquest símil, una criatura. Això passa el mateix amb la societat. La societat pot desencadenar aquesta energia i deixar que es perdi, però també pot donar peu a una altra criatura. No sé si lo pillamos. Que és bàsicament el que passa quan la festa esdevé revolució. Però és una qüestió... Aleshores, digues. Si t'entenc, el que vols dir és que en el transcurs de la festa la societat s'exerceix violència a si mateixa. Clar. És com si entrés en trànsit, com si fos posseïda per si mateixa. Però bàsicament, t'ho repetir, aquesta força, aquesta energia que apareix, es perd. És regular. Compleix bàsicament una funció. Però tu no creus que quan la festa esdevé motor de canvi social... no volem dir que aquesta força no s'està perdent, precisament. Però això és una qüestió, ja et dic, servomecànica. És com passar d'un sistema de retroalimentació negativa a un de positiva, d'un feedback negatiu a un feedback positiu. Una festa funciona com un termostat i el que fa, bàsicament, és en determinat moment en què aquesta efervescència col·lectiva ha arribat a un cert punt, automàticament s'atura i torna al seu punt inicial, que és, bàsicament, l'ordre anterior a la festa, que és el que trobes després de la festa. Amb un feedback positiu, aquesta mena d'energia el que produeix bàsicament és un canvi. És quan de sobte el termostat no funciona i es crema l'escalfador. Però bàsicament és això. És a dir, tot el mecanisme, tota la força social, imagina't que tota la força social que trobes al carrer a una nit de Sant Joan pogués exercir-se com a energia històrica. Que és el que passa amb una... Manel, Per exemple, els aldarulls a Barcelona l'any passat, a l'octubre, era un exemple justament de festa que d'una forma o altra tenia una certa vocació d'esdevenir feedback positiu i no feedback negatiu. Tot i que també, o sigui, clar, evidentment, en aquest cas, jo puc pensar que el maig del 68, en certa mesura, va tenir molt de festa. Però està claríssim que, diguem-ne, que els fets de Barcelona de l'octubre del 2019 eren justament la frontera en què justament una festa podia convertir-se en una altra cosa. I de fet va ser això el que va passar. Si es va aturar tot el merder aquell del procés i tal, era justament perquè s'estava a punt de convertir el que era una apropiació col·lectiva de l'espai públic per part de multituds, de convertir-se en un mecanisme merament celebratiu, de fer, diguem-ne, la cadena catalana i que la cosa anés en sèrio i que aquesta energia acabés produint un efecte històric. En aquest sentit, si la gent, en comptes de menjar canelons, decidís fer una revolució, ho podria fer.
No ho fa, bàsicament, però adverteix de la possibilitat, i això és el que volia dir de la regla, adverteix de la possibilitat de que aquesta situació es produeixi. En aquest sentit, la Montse ens copia un parell de sí. preguntes de la gent que està seguint la sessió des de Facebook. Joan Camacho pregunta en aquest sentit, jo crec que bueno, ell ho pregunta des del sentit del control social, però que també se li pot donar la volta del contrari, és a dir, des de la possibilitat sempre latent de l'amenaça d'una revolució i que el tema es descontroli, que és una festa, un mecanisme de control social quan aquesta és arquitectada des de la institució. Jo crec que això, a més, també té un paral·lelisme bastant clar amb el que vam treballar en el seu moment sobre les fogueres de... Precisament, el Manuel que es referia al procés, precisament amb el procés, és el que va passar. És a dir, quan la festa se'n va anar de madre, des de la institució es va tallar de socarrel. Mira, jo una experiència personal al respecte. Fa, no sé, seria els anys 90, me recordo que estava previst un correfoc a la Via Laietana per la Mercè, una festa hiper, super patrocinada per l'Ajuntament. Jo crec que l'apoteosi d'una festa de desordre institucionalitzada. Molt bé. Doncs jo estava justament amb en Salvador Fabregat, bon amic, tal i qual, que és l'encarregat de festes de l'Ajuntament. Francesc, perquè... que és el Francesc. Qui he dit? Salvador, però està bé. I dit Francesc. I dit Francesc. Bueno, el cas bàsicament és que, o sigui, imagineu-vos la situació. La Via Laietana plena de gent, diguem-ne predisposada per enfrontar-se tal, i l'eventual perspectiva d'haver de suspendre-la. El que va dir el Salvador és, bueno, i ara a veure com ens ho fem. Com fa que la gent marxi, que és el problema que van tenir el Cuixart i el Sánchez davant d'Economia. Diguem-ne, clar, el que, sort que finalment no és, però si s'hagués hagut de suspendre, jo tenia un problema. Digue-li a la gent que marxi. O sigui, hi ha hagut tantíssims casos d'aquests en què la festa acaba d'una forma o altra imprevista, per molt controlada que pugui estar. Una festa que implica l'apropiació massiva i sovint tumultuosa d'un espai urbà per part de gent que d'una forma o altra s'autoregula a si mateixa a partir d'una interacció gairebé elèctrica, és impossible. O sigui, no hi ha festes controlables del tot mai. Sempre se't pot desmadrar. Quantes manifestacions, que són festes, en el sentit literal de la paraula, enquadrades i organitzades, acaben cremant contenidors, perquè no pots controlar-les. Ara, una qüestió, i no oblideu això, des d'aquesta perspectiva, les desobediències rituals, com aquestes, són totalment obligatòries, també. No són espontànies. És a dir, l'espontaneïtat és bàsicament la conseqüència d'una exigència social. No sé si això s'acabó de dir, perquè veig una pregunta d'en Joan Camacho, que diu, la festa és una revolta espontània. La festa, hòstia, si és que si no la prepares, veia merda de festa. Tornant al Nadal, Manel, ara això que parles de cremar contenidors, fins no fa massa temps a Catalunya era tradició cremar el tió la nit de Nadal. Ah. És a dir, el tió esdevenia al desembre una mena de tòtem que s'alimentava i es cuidava, després cagava regals per tothom i la nit de Nadal es cremava. Fins que es capitalitza i es torna un bé de consum. Però és que el capitalisme és festiu. O sigui, el capitalisme és una festa. Es fonamenta justament amb aquesta mena d'espontaneïtat, diguem-ne, fora diguem-ne, de la vigilància de l'Estat que intenta controlar això. El capitalisme és bàsicament un sistema que funciona a partir de per exemple, de mecanismes permanentment activats de festivalització, com són, per exemple, la pròpia publicitat. Una altra cosa és que qualsevol forma de festa, per regulada, bueno, totes les festes estan regulades, inclús les festes, diguem-ne, de rebel·lia, les festes de protesta, que... Però, en qualsevol cas, sempre d'una forma o altra estan descontrolades i sempre es poden compartir amb una altra cosa. Això és el que implica. Però, torno a repetir, el que implica la inversió del que són els valors ordinaris sempre, d'una manera o altra, es té que connectar-se amb la festa. I, en aquest sentit, bàsicament, el consum, i aquests dies ho notarem especialment, és essencialment festiu. Entenc que la vida és... que el dia sencer... És una festa en el que la gent compra coses, però atenció, la gent compra coses per altres. Per tant, no es tracta d'un consumisme, sinó social, en el que el destinatari últim de la cosa consumida té que ser sempre una altra persona. El Joan Camacho em diu que la revolta aleshores esdevé pagana. Jo penso que tot el contrari.
al final la revolta és religiosa en el sentit de que, vull dir, o sigui, en el sentit d'urgemià, no? De que la religió sempre és un reflex de la mateixa societat. És que pagar no vol dir res. De pagar és una forma com l'Església Catòlica es referia a les festes i a les celebracions precristianes. Però pagar no vol dir res, no sé. A no ser, bàsicament, la presumpta naturalesa originària de amb la pagania de cert tipus de festes com la d'ara, no? La gent que et celebra feliç solstici. Hòstia, bueno, no jodas, home. Li faltava un listo. Però això és interessant. Per exemple, a l'exercici que feien fer a Centelles consistia en preguntar-li a la gent d'on venia la festa. Aleshores, hi havia una part, diguem-ne, de gent més o menys tradicional que t'explicava que la festa tenia que veure directament amb el martiri de Santa Coloma, que va ser cremada viva en una foguera feta amb branques de pi. I, per tant, tenia una dimensió sacrificial. Després et trobes els listillos que diuen que no, això ja ve dels romans. Això és el solstici, que són gent que havia llegit a l'Amades i que havia, diguem-ne, explicava això bàsicament justament perquè en tant que participaven i estaven implicats, doncs, d'una forma o altra desculpabilitzar-se per formar part d'una festa catòlica. Però això no té gaire sentit. En aquest sentit, i tornant també potser a la qüestió del vincle entre la festa i la revolta, heu comentat de com la festa es pot descontrolar i convertir-se en revolta, però i també per tornar al que has esmentat abans, Manel, de què va passar amb el Pi de Centelles, el 37 i el 36, de precisament com algunes revoltes, aquella en particular, ataca el que són objectes propis de la festa per ser catòlic. I una qüestió que en parlàvem amb l'Anna, que hem intervingut abans aquest matí, de la relació particularment estranya que acostuma a tenir les administracions, especialment aquelles d'esquerres, amb aquesta classe de celebracions o amb aquesta classe de religiositats o aquesta ritualitat més o menys quotidiana, no? És que això ja automàticament es porta a l'absurd. Clar, bàsicament, que estiguem celebrant... és que és absurd que estiguem celebrant una festa religiosa en un país que es proclama, si més no, secular, ja no laic, però sí secular, i que no té una religió confessional, és un absurd. Això és clar... és un problema que tenim, Gremer, amb l'Ajuntament de Barcelona. Que sigui, són tan tremendament servils amb aquestes coses que entenen que, bàsicament, posant polles com a enlluernació nadalenca, automàticament les convertim, es redimeix la festa de la seva naturalesa religiosa, quan al capdavall el que fa és aguditzar-la encara més. Però, bé, són feliços així, creient que d'una forma o altra, pintant a tots els reis de negre, que d'una forma o altra poden incorporar el que és la celebració, la correcció política. Que, evidentment, aquestes festes, com totes les festes que celebrem, són bàsicament inacceptables des del punt de vista, diguem-ne, del moviment LGTBI. Com? Ara m'he perdut. Bueno, lo del dejad que los niños se acerquen a mí, potser sí, però... Clar, o sigui, d'aquesta festa... Hòstia, no, el que se va enfadar a algú, eh? No, el que dic... No, home, des del punt de vista del que és la correcció... Des del punt de vista de gènere... O sigui, clar, imagina't com... O sigui, clar, què vols? Vestir una... El que dic és que des del punt de vista, posem per cas, de gènere, aquesta festa, com gairebé totes les altres, és inacceptable. Clar, perquè clar, què fas? Aleshores, diguem-ne, que sigui el rei, que el siguin les tres reines d'Orient. És que, clar... O sigui, no saben com arreglar-ho. Però precisament per Nadal és quan s'activa tota la maquinària del gènere. És a dir, només has de veure la publicitat de joguines. És a dir, molt més que la resta de l'any. Home, per favor, és a dir, mireu com estem i encara la qüestió de la divisió simbòlica dels sexes amb les joguines està ben present. O sigui, està claríssim que les joguines continuen sent nen, nena. I deixant de banda els pares aquests que es dediquen bàsicament a fotre els seus fills comprant-los, diguem-ne, joguines educatives. O una joguina, o és una joguina, o és educativa. Però, o sigui, aquests pares que han de tenir una mentalitat estranya, que es dediquen a regalar-li coses que els nens, diguem-ne, i els nenes els hi semblen completament un rotllo,
i que pretenen fer d'ells una mena de superdotats, és absurd. El que estic dient és que des de la perspectiva del que seria ara per ara la correcció política, no hi ha una festa que pugui salvar. El Pi de Centelles, clar, diguem-ne, les pobilles que entren al poble, el mateix Pito, ja m'entens, en fi, que són, diguem-ne, per exemple, totes les festes de Nadal són festes itifàliques, per definició. O sigui, són festes, bàsicament, de culte al falo, incloent-hi el tió. Ja te pots posar com vulguis, però bàsicament és aquest el sentit que tenen. No, no, clar, no tinguis cap dubte. Diguem, el mateix símbol del pi que es posa al mig de la taula. O sigui, està carregat de simbolismes tradicionals. No, no per res més. O sigui, no estic dient res especialment agre. Dic que, bàsicament, totes les festes tradicionals estan carregades de valors tradicionals. Llavors, clar, com ho arregles? O sigui, però no podràs, diguem-ne, no podràs evitar l'evidència de que el mateix personatge de Cris ja és, de per si, incompatible amb una societat que es vulgui igualitària perquè implica, essencialment, la encarnació del Déu Pare. És que no hi ha forma de arreglar-ho. O sigui, bueno, ara hi ha qui parla de Déu Pare i Déu Mare. Bueno, no? I, de fet, s'han reduït a l'oblit relíquies com la del Sant Prepuci, no? que reafirmaven la masculinitat. Bueno, no, no parlem d'aquest tema. Del Crist. No, escolta'm. No, no treguis aquest tema. Que... Escolta una cosa, a veure, primer jo... L'amputació, diguem-ne, és un signe de submissió masculina. Diguem-ne, l'ordre social. El teu creatament de l'ordre social es compleix a través, bàsicament, de perdre una part del teu cos, que és un tema interessant, perquè planteja, com ja saps, que em preocupa el problema fonamental de què passa en Crist, què passa amb la resurrecció de la carn, al final dels 1000 dies que venen després de la batalla d'Armagedon. Com ressuscita Crist? Aviam, Laura Prades... No, és un tema. Laura Prades pregunta, què pot provocar en aquest sentit, que jo crec que una mica també per desmentir aquesta classe de llocs comuns, jo crec, què pot provocar la capitalització dels rituals festius en el cas d'una globalització de les accions humanes i tot el que implica sentiments, idees, identitats, etc. Hibridació, en el sentit d'hibridació cultural, poden seguir mantenint les seves formes d'expressió i significació? Això sí, entenem que la relació, en aquest cas catòlica, si entenem la base del Nadal aquí, no havia estat ja una forma de globalització. Però bé, bueno, aquest últim afegit és meu. És que és així, el cristianisme, igual que l'islam, són religions globalitzadores des que van néixer. Justament es va intentar convertir els gentils. Per tant, què no ve d'aquí? I quan no de capitalitzar en el sentit de convertir-ho en font de beneficis, ja et pots posar com vulguis. Això i tot. Això i tot. O sigui, no hi ha res que pugui estar al marge d'aquesta mena de mecanisme que fa que qualsevol cosa hagi de ser convertida en plusval o en benefici. Tot. Inclús la protesta. Tot. O sigui, al final tot acaba convertint-se en, diguem-ne, en algú sempre acaba amb el compte que pot treure benefici. Sí. No tenim, al final no m'has contestat a la qüestió de les revoltes del 36 i 37. Però, home, el 36, o sigui, la revolució prohibeix totes les festes religioses. I el que es fa inventar són Nadals laics, Nadals seculars, que és bàsicament... Perquè, clar, és igual en el nom de què celebrem, què és el que commemorem. L'important, perquè la funció intel·lectual i social, bàsicament, és celebrar. I en nom de què? És del tot irrellevant. Hi ha coses que no es poden fer de qualsevol manera. I si de tant en tant cal algun tipus de mecanisme que permeti viure, generar la il·lusió, l'efecte òptic d'una unitat familiar que és purament fictícia, doncs fem-ho. Ens inventarem una festa en què tornarem a casa per Nadal. O per el 1 de maig. Però important és que tornis a casa. Respecte al que diu la Laura de la capitalització dels rituals festius, jo penso que, o sigui, una de les capacitats que té el capitalisme com a sistema és d'absorbir tots aquells moviments que li són dissidents per neutralitzar-los. És a dir, la lluita del moviment LGTBI al final ha esdevingut en tot de lobbies del que diuen el capitalisme rosa. La lluita feminista tanmateix, i ara mateix pots comprar samarretes de la Frida Kahlo a Zara o Stradivarius.
I al Nadal una mica també ha passat el mateix, sense salvaguardar les distàncies entre el moviment LGTBI, el feminisme i el Nadal, Déu me'n guard. Però és veritat, ara pots comprar un tió per 6 euros al basar de la cantonada. No. És a dir... Però és que i nosaltres què? A veure, per això ens aneu a pagar l'Oriol i a mi, alguna cosa? Detallito. No sé, encara bueno, que sigui... Si vols, quan obrin els bars, et convido una birra. Jo vull uns callos. No. A veure, o sigui, no hi ha actes desinteressats. I aquest, el que menys. Vaja. Jo el que no acabo de veure, això que diu la Laura, no, de les formes d'expressió i significació, és a dir, a mi m'agradaria saber quines són les formes d'expressió i significació. És a dir, al final, quin és l'origen de la festa? Perquè, clar, si ens posem a tirar enrere i ens anem a les Saturnàlies, que ara està com molt de moda, sí que podem treure paral·lelismes entre el que es feia a Roma fa 2.000 anys i el que es fa ara, però al capdavall, tot el que fem ara, d'on te ve? No, escolta, primer una qüestió, Oriol. Les festes de Nadal no venen de la Saturnàlia romana. No, ja ho sé, ho posava com a exemple. No, el que dic és que les Saturnàlies romanes venen del nostre Nadal, que és diferent. No sé si t'entenc. Pues claríssim. Sembla que les Saturnàlies romanes estan bàsicament copiades i imiten el nostre Nadal. Sembla si piensa l'home. Sí, intento, però... No, jo crec que el que entenc que vol plantejar el Manel és que busquem en les Saturnàlies... L'havia entès, però no sabia... Que evidentment no té ni tenia ni ha tingut mai res a veure. Precisament jo crec també en el sentit que plantejaves tu, Oriol, de la festa com a fet social total, precisament perquè és un fet social total, no pot tenir res a veure amb coses que no... amb una estructura social que no tenia res a veure amb la nostra. No sé fins quin punt hi estàs d'acord. Sí, però la Laura, per exemple, parlava de formes d'expressió i significació. És a dir, jo el que em pregunto és quines són aquestes formes d'expressió i significació intrínseques al Nadal. És a dir, què és el que defineix el nostre Nadal? Perquè al capdavall els elements que ara nosaltres relacionem amb el Nadal són elements adoptats o d'herència cultural o senzillament d'apropiació cultural també. Però per això jo crec que es pot plantejar en qualsevol altra tradició. Per això també per anar traient alguns llocs comuns, desmuntant alguns llocs comuns sobre el que se suposa que és la festa, que ha de ser tradicional i ha de respondre a una mena d'essència que se suposa que és... Tu estaràs d'acord amb mi, Marta, si dic que totes les tradicions són inventades. Sí, per suposat. És a dir, inclús podríem... O sigui, quan alguna cosa s'ha fet durant 3 anys seguits, ja és una tradició. I ja ningú es planteja d'on ha vingut. Una cosa tan tradicional com la Mercè és dels anys 90. Exacte, i els canelons de finals del segle XIX... I... Però que jo crec que també en el nostre sentit, també per respondre a la Laura, no té sentit tampoc buscar-li els orígens, que és una cosa que a vegades se'ns demana als antropòlegs de fer quan és una cosa que en realitat no fem, almenys els de veritat, que en realitat no fem, que és buscar els orígens de les coses més que res perquè, com bé estava plantejant el Manel, les Saturnàlies no ajuden a explicar per què celebrem i com celebrem Nadal, i més que per què, per a què, en el sentit d'aquest més, no tan funcionalista, sinó també pragmàtic, de què ens parla tot això. Però al capdavall sempre busquem definicions que ens ajudin a comprendre allò que ens envolta, és a dir, la nostra realitat. Aleshores, ara ens és molt fàcil buscar... És a dir, si ens preguntem per què celebrem el Nadal en una societat del tot secularitzada, que bueno, ja hauríem de veure si està del tot secularitzada. És a dir, llavors ens és molt fàcil buscar aquestes referències a allò que més ens atrau, que és l'origen pagà de tot el que fem. No sé, vull dir, ara hi ha gent que diu que la Patum és d'origen pagà, o sigui, és a dir... Però perquè jo crec que també és un tic que té a veure precisament amb la modernitat, el fet de buscar... La tradició. Una cosa només pot ser tradicional quan
la planteges des de la modernitat i el fet de buscar-hi les arrels és una cosa absolutament moderna i, a més, també secular. Exactament. És que, per això deia abans, en aquesta línia, de que són les saturnàlies les que imiten les nostres festes, en aquest cas de Nadal. O sigui, això és un invent del romanticisme. És el romanticisme el que inventa l'antiguitat. És el romanticisme el que, diguem, es treu del barret el que és, per exemple, el món dels pagans. I, essencialment, ho fa per demostrar d'una forma, segons aquest tipus d'estudis feia ell, la naturalesa pagana del propi catolicisme. De fet, en bona mesura, és un dels temes fonamentals de la Reforma, sostenir que els catòlics no són cristians i són pagans. Tota l'obra de tota la Ramadorada, però tota la invenció de l'orientalisme, per exemple, és a dir, els estudis de les religions orientals, té aquest sentit. Són un invent, o sigui, el món antic és una altra història completament diferent. Res a veure. No va ser un dels objectius del Concili Vaticà II, Manel, treure-li al catolicisme aquesta dimensió pagana? Clar que passa, per exemple, amb el Corpus. El Corpus, jo sempre considero que la processó de Corpus és, de totes les tradicions catòliques, la més pagana, és a dir, el fet d'exaltació de la divinitat al carrer. La idea que tenim del paganisme és un invent del segle XIX. Justament el que li retreu Wittgenstein a Frazer és que és incapaç d'imaginar-se un costum antic dels antics grecs o romans que no estigui directament copiat de les costums camperoles de l'Anglaterra del segle XIX. És en aquest sentit, és una forma d'orientalisme. L'orientalisme que fa? Doncs aplicar esquemes i sistemes de representació nostres a universos culturals diferents. Però això que fa en relació al passat, diguem-ne, ens ho inventem pràcticament amb tot. Si el Renaixement va cristianitzar la pagania, el que fa la modernitat és trobar proves. La modernitat, en aquest cas vinculada a la reforma, al reformisme burgès, és bàsicament atacar l'Església, que era incompatible amb el capitalisme en aquell moment i que d'una forma o altra havia de pagar el pecat de ser essencialment deudora dels cultes naturalistes que teòricament haurien de superar per avançar per al camí de la civilització. Però això és un invent, diguem-ne, justament de Freixer i companyia. I, bàsicament, torna a patir per desacreditar el catolicisme, que era incompatible justament amb la modernitat. Diu, la sacralització de la infantesa i la seva mena d'adoració amb regals de Reis Tió podrien respondre a la necessitat de trobar la religió expulsada per la secularització? Que això implicaria definir què vol dir secularització, què vol dir religió, que són, diguem-ne, jo crec que no hi ha hagut una... És més, no hi ha hagut una època més tremendament religiosa que la nostra. És més, ara mateix, no vull parlar, perquè me conozco, però bàsicament, ara, tu sí que en sèrio, ara estem tornant al segle XVI. La major part de coses que estan passant i molt sovint a l'ombra dels moviments anomenats moviments socials, és un retorn al calvinisme. O sigui, ara estem, diguem-ne, hem deixat de ser catòlics i ara som, bàsicament, seguidors de Calvino. O sigui, l'època victoriana era l'hòstia de liberal comparada amb l'actual. Però ho dic en sèrio. O sigui, el catolicisme era molt més liberal, diguem-ne, en tots els temes. Una cançó com 15 anys tiene mi amor, que és una cançó del franquisme, ara estaria prohibida. La van canviar. La van canviar, no? La de Luis Eduardo Aute. Me quedo con dos de 15 si puede ser. I canva que un dos de 18. És que és ridícul. Un dia podríem fer un treball, i crec que seria molt divertit, de buscar tot el que són relacions incestuoses, pedòfiles... les cançons populars catalanes. Que sí. Home, el tema dels nens, clar, el Nadal està directament vinculat amb l'invenció de la infància, com un territori apartat, diferent, marginat. Però és curiós, perquè de fet, l'altre dia, no sé on t'hi hagi, m'agradaria tenir aquest article al davant, que parlava de la infantilització del Nadal a partir del segle XX, sobretot després de la Segona Guerra Mundial. Exactament. És a dir, el Nadal era una festa destinada als adults i bueno, sí, hi havia els nens, però al capdavall el tió el que cagaven eren torrons i una ampolla de xampany i ja està. I llavors, a partir de la Segona Guerra Mundial, quan es dona gran importància al fet de la natalitat,
a s'embolcar ja la criatura, no?, de tota aquesta sobreprotecció i hem de cuidar els nens i aquests nens hiperregalats i que creixin sants i procreem tots plegats. Inclús el propi mite del nen Jesús. O sigui, el Renaixement és un tema que alguns saben que m'interessa moltíssim, però el Renaixement, Crist és sistemàticament sexualitzat, inclús com a bebè. Les imatges de la Mare de Déu manipulant el penis de Crist són abundantíssimes al Renaixement, com ho són les de Crist a la creu, diguem-ne, empalmat, si em permeteu el llenguatge tècnic. Sí, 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 sí. De fet, la majoria de Mares de Déu de la llet després són censurades i la majoria de Cristos del Renaixement són mutilats. És a dir, se li tallen els genitals. Sí, sí. Però què és el que plantejava el Manel, que aquesta idea de que els infants són un món a part i a més són innocents i que està molt vinculada també amb aquesta centralitat que adopten ara el Nadal, de la infància com a innocents, els que els hi podem dir que venen uns reis mags, que els hi porten regals si es porten bé, evidentment, com tota la resta, una construcció social, però a més bastant recent. I el fet de fer bromes sobre la sexualitat dels nens era una cosa bastant corrent i en parla, per exemple, Philippe Ariès. En el seu, quan parla del minyotàs, per exemple, les bromes sexuals amb nens, que ara, si no deixen ni posar fotos de nens a les poques botigues de fotos que queden, si no els deixen posar a l'aparador imatges de nens, per si no sé ben bé per què, evidentment és una cosa absolutament impensable, però el fet de que els nens tenien una sexualitat o es podria bromejar amb ells, no amb els nens, sinó amb les persones petites, perquè la idea de nen també com una cosa a part, bueno, que deia abans... tan recent. I en un altre plano, l'Anaïs planteja, que és molt interessant, que les seves informants, l'Anaïs és una companya, pels que no la conegueu, del Grémer, treballa amb cultes neopagans, els neodruídics, que les seves informants constantment intenten argumentar que moltes tradicions i rituals catòlics provenen de tradicions paganes anteriors, especialment del suposat antic druidisme de les societats celtes. I és freqüent que facin referències a rituals que elles fan, establint la vinculació amb festivitats cristianes que, segons elles, serien la continuació i l'apropiació cristiana de festivitats paganes. Ah, perquè el neodruidisme ve de la mateixa font, com ella explica molt bé amb el seu excel·lent FM, que bàsicament és el romanticisme. La invenció d'un suposat passat premodern és bàsicament un invent. És que no és que el druidisme sigui un invent del XIX, és que tota la pagania, tota aquesta història consisteix essencialment, i torno a repetir, en demostrar que els catòlics, els romans, són bàsicament una religió que no ha arribat a tenir la dignitat, a guanyar-se la dignitat de ser cristiana. És una part del discurs anticlerical. Bé, i una qüestió que no has comentat poquet, però la relació que té també després, més endavant, el terme de paganisme amb tota la intervenció colonial i de l'Àfrica. El combat contra la idolatria i tal, igual. Home, escolta'm, ara, i em sabreu pagar? Hosti, no és que només... I l'Anei sap que m'interessa el tema, no eren els nazis. Tot el heavy metal és neopagà. Tot el rotllo que es munten, bàsicament, té aquest tipus de fons. Tu no creus, Manel, que aquesta obsessió actual per desmuntar totes les festivitats cristianes no respon a certa lògica iconoclasta? És a dir, que al capdavall, o sigui, aquest desmuntar les festes amb aquesta voluntat de dessacralitzar-les. Vull dir, és el mateix... Vull dir, jo ho equiparo, no?, els que destruïen imatges religioses. És a dir, al final, destruir una imatge, destruir una idea, és pràcticament el mateix. El capitalisme va tenir inicialment un problema amb les festes perquè era temps perdut. En quan va descobrir que podien ser una font de beneficis, quantes més festes, millor. La qüestió, bàsicament, és quines festes han desaparegut d'ençà el franquisme.
O sigui, la major part de festes continuen sent festives. Crec que haurà caigut, diguem-ne, Sant Pere, però cada cop que s'insinua a treure una festa religiosa, automàticament hi ha problemes. És més, hi ha constantment noves festes patronals. El dia, o sigui, no sé, el 1 de maig és una festa patronal, com ho és el 8 de març. I inclús a vegades tan, tan interessants com, per exemple, el Dia de l'Orgull Gay, que és bàsicament la commemoració de la mort de Judy Garland. O sigui, sempre quan es apareix un ritus, automàticament apareix un altre. Quan es desmunta un sant, es col·loca un altre. Diguem-ne, la mort de Maradona és un exemple recent d'un culte aparentment no transcendent, però que mobilitza masses en termes gairebé religiosos. I així molts altres, no? Lady Di... Clar, o sigui, jo què sé. O sigui, diguem-ne, què més dona? Què més dona? En nom de què celebrem? L'important, bàsicament, és que celebrem. Perquè entenem, bàsicament, que hi ha coses que no es poden fer de qualsevol forma i que qualsevol tipus de comunitat humana, encara que sigui la de la simple parella, té que tenir les seves festes cícliques. Per exemple, jo què sé, l'aniversari o el dia de Sant Jordi, o el que et doni la gana. Però passa que, clar, evidentment, aquestes festes tenen aquest problema de la incorrecció política, que en un moment tal com aquest, en què hi ha tanta vigilància a propòsit del que és acceptable en les conductes, en un món en què la preocupació per les estructures pràcticament ha desaparegut, doncs bàsicament el que es fa és canviar i tal i qual. D'igual forma que el capitalisme inventa el dia dels enamorats o el dia de la mare, perquè l'important bàsicament és que saben que la gent necessita fer regals, necessita demostrar a través d'algun tipus d'intercanvi que estima algú. Perquè, repeteixo... Aleshores, seguint aquesta lògica, no hi ha res més anticapitalista que apel·lar a la tradició. Si la tradició no pot ser convertida en benefici, encara que sigui simbòlic, automàticament desapareix. És molt carlista, això, Manel. Mana? És molt carlista, això. No, és que és així. Tu mira, la resca aquesta que hem fet ara a propòsit, diguem-ne, de festes populars, diguem-ne, sentidíssimes, per una bona part de la gent de les terres, diguem-ne, tant del Montsià com de la Ribera, no, del Montsià i del Baix Ebre. Clar, ara resulta que hem de cremar a les banyes d'un toro, no, hòstia, es veu que no està ben vist. I clar, doncs, bueno, pues aquesta festa, pues obre, ja està. Perquè, aleshores, el que diuen, bàsicament, el que han de fer, que el que en comptes d'aquestes festes han de fer unes altres, pues que en comptes de cremar-li les banyes un toro, pues que facin desfilades de majorets, que tampoc serien correctes. No sé, inventaran, jo què sé, no sé, inventaran alguna cosa, una festa nova, cosa que tampoc seria insòlita. Però tu no pots dir que, en comptes de la... Clar, el problema que diuen ja els comarques de l'Ebre és, hòstia, si no fem els bous, què fem? I clar, va. I és que què han de fer? No sé, entens? Aquí és el problema. Si tu, en nom d'una iconoclàstia, en aquest cas temporal, cronològica, relativa al temps, doncs borres una festa, has de muntar una altra. D'igual forma que si t'arribes a un temple, t'has de muntar un altre. S'apel·la sempre a la civilització. Mana? S'apel·la a la civilització. És a dir, clar, però és que... perquè no és civilitzat, vull dir, això és de bàrbaros, no? I una mica passa també amb el mateix amb les processons. Això no és prou modern, això no té cabuda a la democràcia liberal. Sí que sí, però hi ha processons modernes. Per exemple, les processons, per exemple, la processó del silenci a Badalona, en què la gent no parla ni crida. La que no és homologable són els 15+1, que la gent, diguem-ne, bona part de la gent del seguici que porta el Crist va en trompa. Això, diguem-ne, no és acceptable perquè implica una mena d'extroversió que no és compatible amb la idea d'una religió interior, discreta, autocontinguda, introvertida, que és essencialment la que accepta. Però ara, diguem-ne, de què serveix? Que desapareguin les religions més o menys institucionalitzades, si de sobte hi ha gent superprogre que té caga, síndrome revolucionària, que es va abraçant als arbres perquè li passin l'energia. O sigui, jo no sé si anem realment endavant o endarrere. És curiós, perquè si haguessin de parlar de pagania, t'ho prometo que ara serien més pagans que mai. Tot això de la New Age, hòstia, és un puto cachondeo en què pots d'una forma o altra vincular el budisme amb els gris-gris dels senegalesos i tot plegat amb l'avistament d'omnis. Com és igual... Sí, però després parles amb els budistes de veritat i porten un cabreig de caldeu. Perquè diuen, hòstia, nosaltres som budistes de veritat i aquests modernillos que venen de la City es fan dir budistes. Però aquests budistes que dius tu qui són?
les comunitats budistes que hi ha a Barcelona, per exemple. I qui hi ha? Qui hi ha, aquestes comunitats budistes? Persones provenents de l'Índia. La major part de budistes que conec són empleats de banca o algo per l'estil. Ah, hosti, ves-te'n a Plana Novella, per la mort de Déu. Sempre explico, i perdó per repetir-ho, la meravella aquesta d'un monestir budista que està al costat d'un restaurant de carn a la brasa, la qual cosa fa que la concentració mística sigui realment complicada, perquè els diumenges fa una bafarada de botifarra que no es pot suportar. Clar, queda com molt raro. Però la major part, diguem-ne, de gent que és al temple budista són bàsicament gent de classe mitja, que, diguem-ne, que es veu, que, diguem-ne, que té prou quartos per buscar-se a si mateixa. La Victòria pregunta... Sí, però que són budistes, que hi ha budistes de mentida. És que, bueno, no. El que jo volia dir és que què vol dir, no?, budistes de veritat. És dir, que és veritat i que no, o sigui... Bueno, bé, deixava hem aquí. Dit, hem dit budistes, Victòria, com haguéssim pogut dir catòlics... Sí, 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 sí. És a dir... Sí, és que el que jo posaria l'èmfasi és en el de veritat, no? Posaria l'èmfasi en el que vol dir, no?, ser d'una determinada religió, una determinada ideologia, de veritat. No? Pues, per diferenciar-los als altres que no. És la gent que diu que t'estima de veritat. Sí, també. No, però una qüestió interessant d'això, que és el cachondeo aquest, o sigui, ara per ara el que s'entén essencialment és que l'única religió legítima és aquesta mena de cosa interior i tal. Però, de debò, o sigui, ara estem en una època en el que bé podríem dir que o sigui, és que inclús els ortodoxes ja no són ortodoxes. És a dir, el nostre grup es diu heterodoxies i és que ja no hi ha ningú que no sigui heterodoxa. Ara, de parada, el que és més ortodoxa és ser heterodox. Però això implica, essencialment, aquesta mena de liberalització en el sentit capitalista de les creences en què cadascú es busca la vida per trobar-li sentit i acudeix al que és un autèntic mercat. Ara, budistes de veritat, clar... escolta una cosa, a veure, aquí el que hi ha és una qüestió de classe, ¿vale? ¿Vale? ¿Vale o no vale? Vale, vale. Hombre, sí. És una qüestió de classe. Diguem-ne, perquè aquí el que, diguem-ne, els que no són políticament correctes són les classes populars. Ni amb els cultes, ni amb les opinions, ni amb les conductes. Bàsicament, el que hi ha és un model d'una certa religiositat que és essencialment de classe mitja i que és aquella que és l'única acceptable. Per tant, tu pots fer el que vulguis, però el que surti ha de ser, bàsicament, ha de semblar de classe mitja. Però, Manel, rituals no creus, de classe mitja, tu no creus i el que hi ha és un Nadal de classe mitja. Exacte. És a dir, aquí volia arribar jo. Hombre. És a dir, al final el que hi ha és una religió d'estat. Bueno, això és quasi un pleonasme, eh? Evidentment que sí. Un estat liberal té una religió liberal, òbviament. Aquí està la qüestió. És, al final, el Nadal i com les altres festes és el culte a la classe mitja. Però no veus els anuncis, m'acaben d'anar, posa la tele. Mira quines famílies. O sigui, les famílies que celebren Nadal són les famílies enclaustrades, confinades, que són felices perquè de sobte han trobat amb la Covid una forma de retrobar-se a si mateixes. O sigui, hi ha una immensa major part de la humanitat que no sap ni de què va. Però, en canvi, diguem-ne, de sobte, tendeix a sentir-se ridícula quan es dedica a cantar nadalenques, algunes tan estranyes com aquí hi ha que diu però mira com beben els peces en el riu, que és una cançó que sempre m'ha deixat molt preocupat perquè no l'he entès mai. Però és veritat, o sigui, és una puta moda, ja està, tu. I el que ja són aquesta mena de celebracions laiques, ja et dic, bàsicament amb aquesta mena de guirnaldes luminoses, que és que són un cachondeo, hosti. Diguem-ne, hòstia, celebrem l'any. M'agrada molt. L'any passat, t'ho dic en sèrio, hi havia una espelma i dues boles i jo, no sé si és que tinc la mentalitat, però francament, jo trobava que era una... Home, clar, finalment, aquest tip, si fos certa la meva intuïció i era deliberat, ho sento moltíssim, però seria tornar justament als cultes naturalistes, teòricament pagans, que eren bàsicament cultes justament a la fertilitat. Però què va, és que no és seriós, tu. Però jo volia comentar una cosa des de fa una estona que té a veure també per enllaçar amb el que deies tu, Manel, de les processons, que hi ha processons que estan bé i hi ha processons que estan malament, se suposa. El que, en general, el que acostuma i passa, per exemple, en moltes festes musulmanes, encara, sobretot la festa del... que en Senegal es diu la Tabasquí, que el que molesta especialment és el vessament de sang en l'espai públic o en llocs públics o en públic en general.
que és el que acostuma a passar, per exemple, també amb moltes processons de Setmana Santa, no tant aquí, sinó a Andalusia, per exemple. No, ja... I aleshores trobem tota una sèrie, també, en relació al que comentàvem del budisme, que són pràctiques que en general tenen molt més èxit, però perquè fins i tot quan s'adopten pràctiques, com per exemple el neobudisme, estan absolutament depurades de tots aquests elements que són absolutament inacceptables a la nostra, en una societat com la nostra, que entén que l'expressió pública i sobretot també en el cas del vessament públic de sang humana o animal és absolutament inacceptable. El que fa també el Nadal una mica més acceptable perquè té sacrificis on no hi ha vessament de sang de cap mena de les formes, o almenys no de manera pública. Com si ja el que seria una mica, entre cometes, i salvant les distàncies, l'equivalent en el cas de l'Islam, com és la Tabasquí, la festa del sacrifici del xai, que funciona, com almenys pel que he vist jo a Senegal, com un, efectivament com un Nadal. És també una festa de retrobament, de demanar perdó, de donar les gràcies i de veure's amb veïns i família. Però que per contra és absolutament inacceptable, com diuen també, a part que aquí està prohibit sacrificar tant a casa com a l'espai públic o en el lloc públic. En el cas de la crítica que li fan els animalistes, que demanen de prohibir-la, que ja està prohibida, perquè evidentment implica una forma de maltractament animal, perquè és la víctima, com a bona víctima sacrificial, ha de ser conscient a l'hora d'arribar al sacrifici. Nada, era un tema. Però que volia enllaçar amb tota aquesta depuració, precisament, de que parlem d'una liberalització de la pràctica religiosa, o sigui, en aquest sentit, completament d'acord, però que parlem, en tot cas, de pràctiques que estan absolutament depurades, fins i tot aquelles que es presenten com a neotradicionals, d'aquells elements que són del tot inacceptables en una societat com la nostra. No sé. Un tema. Gràcies, Marta. Estic completament d'acord, sí. Sí, sí. Que aquí ja va afectar la matança del porc, no oblidem, que clar. Bueno, ha afectat relativament. No, s'han prohibit les festes, les matances del porc, que abans era un dels objectius habituals de les excursions de jubilats, que es feien allà a finals dels 80, han desaparegut, allà a vidreres, tot allò. Coi del Nadal. Sí, sí. Per Nadal es matava el tocino a casa i es pelava la gallina. Sí, sí. I això ara està totalment prohibit. De fet, jo penso que es va perdre en el moment que es perden les vaqueries. Ja sé és a partir de les vaques loques. Són les... Sí, no? Dir, en el moment que desapareixen les vaqueries, es deixa de matar a casa, també. Bueno, no sé si algú més vol dir alguna cosa, però ja sí, si algú vol... Si no, ja vamos doblando el mantel. Sí, algú té una pregunta? Sí, tota la gent que se suposa que està per Facebook o aquí directament a Zoom, sou lliures d'intervenir i preguntar, i si no, pues, jo què sé, ho deixem, no? Okay. Vull passar unes imatges, sí, bàsicament, sí. Perquè són una mica de l'essència del Nadal, si em deixeu. Bueno, res, no, és només que el Dia de la Bèstia és una pel·lícula interessant perquè, de banda d'aquesta escena absolutament magistral del Santiago Segura sembrant el pànic a galeries al carrer Preciados i assassinant els Reis d'Orient, és una pel·lícula en la que es tracta bàsicament de localitzar el lloc del naixement de Crist, de l'anticrist, que només pot néixer justament el dia de Nadal, que és el que té a veure amb el tema de Gremlins i aquesta ambigüitat que té la celebració, que al mateix temps és una celebració de bon rotllo, però que en canvi està carregada de perills perquè implica l'apertura entre universos, entre els quals un d'ells pot ser, efectivament, el satànic. És el que explica la pel·lícula. L'anticrist neix el dia de Nadal. I amb aquesta reflexió final, no, del Manel, jo us volia donar les gràcies, Manel, et volia donar les gràcies. Vinga. Bueno, fem un brindis final. Moltes gràcies. I bon Nadal a tothom. Vinga. I moltes gràcies a tots els assistents que heu aportat fins al final. Vinga, una abraçada. Bon Nadal. Ara,
Vale, gràcies. Adéu-siau. Sí.